seria bonic fer referència a la comunicació, a la cohesió, a la societat entesa com a poble i per tant la comunicació a nivell més local. I per això volia dir que em feia molta il·lusió que en un dia com avui inaugurem un plató de televisió nou, per tant, això vol dir una suma de ganes, de voluntat, de comunicar-nos, de cohesionar i de fer poble, fer societat i fer país. En aquests moments...